si tu ets la dona perfecta. I tu l'imbècil perfecte. Aquesta setmana he de deixar el meu pis, m'ho vas demanar? Doncs jo no vull que vinguis. Un moment. M'estàs fotent fora per criticar la psicòpata de la meva ex, però si no la coneixes... No te m'acostis! Però per què em tires escolant? Ara ja no m'importa si no sóc com l'altra gent. Sí, que tothom es prepari, ha arribat el meu moment. El meu moment. Des de l'instant que em vas deixar, la meva vida es va aturar fins avui. Vols estar amb mi? Vols començar una nova vida? Queda't amb mi, només vull dir-te, tan sols vull dir-te, si vols viure amb mi. Prometo que si entro li explico tot, de veritat. Si no em diu que jo es cridaré. Està bé, però no s'acosti tant al marge, sisplau. M'hi acosto, si em dóna la gana. Sóc la dona que està amb el seu marit. Per més que vulgui mirar-te, ho he perdut, tot és just, vull deixar de patir. Per més que vulguis mirar-te, ho has perdut, tot no és just, vull deixar de patir. La meva vida de junts, tot n'he tingut, però i així no puc seguir. N'estàs segura? Vols llançar-te, no? Vols acabar amb tot? Doncs va, per què no ho fas? Salta, fes-ho, tira't, llença't! Salta, tira't, fes-ho, llença't! Salta, fes-ho, tira't! No t'ho fes, va! No. Nena, tampoc està gens malament. No. Llàstima. Llàstima què? Que sigui gay, no ho sembla, no? Tots els homes sempre et feu mal. I viure amb ells no és fàcil. Suportar-los tampoc no és fàcil, no. Si vols fer res... Em sembla que hem començat massa suau. Doncs a partir d'ara, sense pietat. Sense pietat? Foc purificador, et demano que m'ajudis a trobar l'interruptor que apaga el que sento per ell, perquè en algun lloc n'he de tenir un, n'estic segura. I el meu, si pot ser que li caigui l'armari directament al damunt. Així, allibera la teva hostilitat, enfoca-la contra ell, canalitza el dolor. Tu recordes com era quan em vas conèixer? A vosaltres us feia molta gràcia perquè semblava una boleta, però jo ho passava molt malament. Estava gras, era baixet, un brigat. I tot em feia embullir! A la meva classe a ningú no li agradava. Era massa raret, quatre ulls grassonet, ple de grans i baixet. No es pot ser perfecte, però és que tot era amb defectes. I a la classe tots m'embranyaven i eren marginats. M'ignoraves, tothom pensava que jo era un petjat. Tant els tios com les ties, tots se'n reien de mi. Hola! Molt bé, disfuncions dels sentits en els professionals, repercussions psicològiques i processos de reinserció laboral. Apassionant. Però si segur que no has entès res. Doncs em presento voluntari. De què? Suposo que estaràs fent treball de camp, oi? Sí, clar. Doncs sóc el teu subjecte d'estudi ideal. I tu com ho saps, això? Què et sembla un enòleg a anòsmia? Des del moment que em vas mirar, no puc parar de tremolar. No deixo de somriure i em costa respirar. I mentre estic
callar. On per fi, ara sí, no tinc por d'enamorar-me. Tu fas que tot tingui sentit, aquest cop no tornaré a equivocar-me. Ara que ets aquí amb mi, sé que el camí és molt dur i jo no podria fer-ho sense tu. Haurem de triar el que t'espera és millor. A partir d'ara el que t'espera és millor. Encara que pensis que per tu tot s'ha acabat, ja no té importància qui dels dos s'ha equivocat. Saps que et mereixes una altra oportunitat. I si ens trobem en algun dinar familiar, no podré seure i fer veure que això és normal. Només vull dir-te que oblidar-te serà impossible. I ara què? Hauré de fer si haig de seguir. Sé que ho haig de superar. Bye.